En un país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-ho vist. Diuen les velles sàvies que esperais el que torna, potser sí que exageren, tant se val. Sí, com t'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré. El meu pare se n'havia anat a una casa de camp que estava a una mitja hora de Castellà. El lloc fora del riu era un encant. I a la una i mitja se'm va acudir a mi a Isir i presentar-me així a la nostra terra. I crec que corrents van enviar des de casa un propi d'aquella època. Pensa que devia ser un d'aquests xicots que feien treballs domèstics. Treure aigua del pou, regar l'or de flors, fer raons i comandes. Al veure'l, mon pare li va dir: què vols? Què passa a casa? Vaig a dir que té un altre xiquet, sense més explicacions. Mica, home, explica't un poc més. Tot va bé i se'n va anar. Efectivament, jo era el segon. En 16 mesos, els dos. Coses de matrimoni. En un país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar. Diuen que els pobrets tenen por, tenen por de sentir-se sols, tenen por de ser massa grans. Tant se va que s'haigui com m'agrada a mi i no em sabria dir res més. Canto i sempre en sabré, malalt l'amor pel meu país. L'any 40 va venir ací la policia, buscant Enric Valor i Benavent, el meu cosí, que va fundar Ràdio València. Era un home demòcrata, que no s'havia ficat mai en res. Però com era enginyer radiotelegrafista, deien que es comunicava amb el maquis. No ho van poder provar, ni segurament era de veres. Però a mi em van donar un sobte de por. Jo tenia el carnet del partit, una pistola del partit que me la van donar en començar la guerra, una pistola de defensa personal, però ja ni militava, ni cotitzava, ni volia tornar allí. Mentre no reconegueren els nacionals castellans el mal que ens feien. Però clar, en guerra no era moment d'abandonar, i damunt que es van portar bé amb mi. Encara em crida el meu comandant, que era membre del comitè provincial, encara em crida des de Bordeus alguna volta: "Sí, com estàs, Enric?" I aquell dia va venir la policia. Anaven buscant l'emissora. I jo vaig dir a la meva dona, llas, ficar la pistola al sí. I li vaig donar la pistola i el carnet del partit, que ja ni cotitzava ni res, no hi estava d'acord. És que no pot ser. Els comunistes castellans són imperialistes castellans i se'ls nota. I ara continua igual, eh? El meu país és tan petit que sempre cau dintre del cor si és que la vida et porta lluny d'aquí. I ets ben contrabandistes mentre no es cobreixen detectors pels secrets del cor. I és així, és així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto, canto i sempre en sabré. Malalt d'amor pel meu pare.
meu país és tan petit. Quan el sol se'n va a dormir, mai no està prou segur d'haver-lo vist. Home, la bona fe i la intenció tan gran i l'amor tan intens que he tingut pel país, això sí que sé jo que és de veres. No són mèrits meus, jo sóc el cavaller del dubte. Sempre em pense, de veres, jo sóc una persona que em pense que no he fet res. Però em dic, he complit amb la meva obligació de valencià i s'ha acabat. Necessitau creure un poquet en ell i dir, sí, he fet alguna cosa. Sueca, 11 de setembre de 53. Benvolgut valor, es retornen les proves del teu llibre, que he llegit amb l'interès i amb el gust que pots suposar. T'adjunt del pròleg que t'he escrit, et confessa que no estic massa satisfet. No havia escrit mai un pròleg per a altri i he pogut comprovar que no és una cosa fàcil. I em diràs què et sembla i si he ficat el rem en algun punt. Si no t'agrada quelcom del que hi dic, fes-m'ho saber. Crec que tenim la suficient confiança perquè ni tu ni jo quedem violentats per cap qüestioneta literària. Escriu-me a Sueca de seguida. Vull conèixer aviat la teva opinió. Ja es veurem a València una de les setmanes pròximes. T'avisarem temps. T'abraça, Joan Fuster. Postdata. No he fet el pròleg més llarg perquè aquesta coberta em posava un límit d'espai que no sé si hauré superat. Benvolgut amic Fuster. Gràcies per la teua carta. Contestació a la meua del dia 18. I gràcies així mateix per la teua valuosa opinió. Així hi ha dos partits. Senent, és partidari que segueixi dient curso de llengua valenciana, cosa que ja jo ja no estic decidit a fer. Climent, Niñoles, etc. creuen que ha arribat el moment de dir catalana amb la ròsega para valencianos, o qualsevol altre desgavell d'aquesta mena. Jo també tinc els meus dubtes, com tu. Si no, ja faria anys que hauria escrit curso de llengua catalana. Però ara no puc resistir ja el meu desig de posar-me d'acord amb la ciència filològica i amb la veritat. Per tant, vull córrer el risc. Pensen tots que sí, que compraran el llibre. Altrament, esclar, faig una gramatiqueta molt millor que el curs, és a dir, de grau mitjà amb exercicis i algun petit trosset de lectures. Però hi ha una altra cosa. Fa temps que els de Castelló, tots són bons amics, me l'han refusada precisament per dir valenciana, igual que em passa amb el Pere a Alacant. L'amic el Pere la va recomanar. Se li van dur un paquet. Què fem? Van ser els alumnes els qui van voler estudiar els textos, diguem-ne oficials, de l'Institut d'Estudis Catalans. Ah, la teua carta l'ha perduda, Senent. Li vas posar al despatx i juntament amb unes altres del tràmit la vas guillar, em diu, i la va tirar a la paperera. No t'has copiat? Sí. Perdona la murga. Una forta abraçada. Enric. I per acabar la primera part, volem dedicar l'homenatge anònim número 15 de Vicent Andrés Estellés als mestres Enric Valor, Joan Fuster i Ovidi Montllor.
florirà al centre de l'àrea. El teu nom serà pols i remei flamencesa. El teu nom convoca i agrupa el jovent. El teu nom és el nom més ofert i cruel. El recordem. Encenem les minetes de banda de nit. S'omplen els murs de dibuixos secrets. Calla tothom perquè passa el teu nom. En celebrar reunions, assemblees del poble. Te recordem. En escriure el teu nom reiterat en els murs. Perquè Roma no oblida el qui més ha patit. Entre tants com patia l'absurd del poder. I creixerà com les pares divulnes el sol. I recordem. Posarem el teu nom a la taula entre els nous. Els afusellats, els assassinats i el teu nom s'encendrà i pujarà un més alt que la vida hi serà. Com el rem de la força segura del poble. No t'he mai secat un sarcòfag florit a la via. Però guardem i doblem el teu nom i reducte. El que has patit i el que hauràs esperat. Pacient d'aquest lloc de banderes diverses. Te recordem. Com un carrer, però on passen tramvies
com un carrer. I per l'aire balcons, d'ací endavant pots escriure el que vulguis. Un teu ocult et durà de la mà. No te'n refies. Llibres, el meu ausiàs, el meu ruís de corella, àduc el meu quevedo. He deixat que diguen de mi el que vulguen, si volen realista o surrealista, perquè ens cal fer moltes coses i pena, i les hem de fer entre tots, o ens mataràs com unes rates. Ens cal esperar sota la pluja, sota les bales, si és necessari. Tota la nit i tot el dia, fer violentament d'acte de presència. Què passa? Que ens maten. Però no ens matem nosaltres. No ens morim nosaltres del gust mirant el que escrivim. Que ens maten. Cercle de canons que apuntes al meu poble. Com va semblar vergonya per galó i en el fusell hi dus la por que apuntes al meu poble. Com vas quan hi ha l'infant no vol jugar perquè el carrer vessa de sang i ets tu i l'omples. On vas quan ja l'infant no pot mirar ni l'or del mar ni aquell cel clar, i ets tu que el ros. Com les bandades dels violins que navegaven pel crepuscle sobre les cases miserables. Aquella casa tenia de dalt a baix una esquerda, una rap, una nafra. És que va caure-li al costat una bomba. Eren aquells dies de la guerra, sap? Aleshores encara vivies tu en el teu poble. Collies les floretes anònimes dels marges. Et menjaves les mores negres dels barres. El teu cel, que era un cel ben teu. No el destorbaven els avions ni les sirenes. Era encara un cel de primera comunió. No com aquest altre cel de la ciutat. No et parli d'aquell cel de la guerra. Et parli, mira, vine, d'aquest cel dels pobres. Perquè hi ha un cel dels pobres. No, no em claven bucs de teologies. Parli d'allò que es veu. D'allò que veus des del teu balcó darrere els vidres, en deixar de brodar inicials i mirar el carrer. I el cel, aquest cel que veus, no és aquell cel de la teua infantesa, ni aquell cel de la guerra. Aquest és el nostre cel. És el cel dels pobres. Què hi hem de fer? T'has punxat amb l'agulla i breument i distreta ets un cresetit. On vas amb les banderes? On vas amb avions? On vas? On vas? És l'hora en què tornen els sinistres violins entonats. On vas amb el fusell? On vas si dus la por? On vas? On vas?
És l'hora en què tornen els sinistres violins endolats en bandades tenebroses. On vas quan hi ha l'infant? No vols jugar, perquè el carrer va ser sal. I ets tu qui l'obres. On vas quan hi ha l'infant? No pot mirar ni el blau del mar ni aquell cel clar. I ets tu que el robes. Corren els infants plorant a casa. Les dones barren ben bé les portes. L'amo del pare arrencat a córrer. Les puntes de la casa del cantó han deixat de fer-ho. S'han amagat avall del llit. El pare té llum roig de la casa de socors. Els sinistres violins entolats abans. El camioner ha abandonat el camió i s'ha tombat sota un rapetre. El poeta ha deixat d'escriure els seus versos. S'ha aturat, s'ha extingit tota la vida. Totes les manifestacions humils de l'altre. Els sinistres violins entolats avancen. I sap que pot ocórrer. Demà no vaig a treballar, diu la vella del mani. Que estigués que no vaig a l'escola. I tu demà no aniràs a palpar el cap al policeu. No vols fer res. Que diuen dels difunts. I tothom anava al cementeri a veure què tal havia quedat el sepulcre dels seus en els rams. Mentre raonaven sobre les collites o sobre l'arribada d'unes putes noves o sobre la possibilitat de ser alcalde o regidor, ell era ell. Era el seu germà. Ningú no li ho havia dit. Passaven elles mentre els marits parlaven enraonant sobre la darrera pel·lícula. Se'ls feia la boca aigua en parlar de Robert Taylor. Guaitaven aquell xicot que els agradava tantíssim i que no sabien com collons el podrien endur al seu llit. Parlaven també de les receptes de la cuina. Al meu marit li agrada massa l'arròs al forn i és molt monòton. El meu únicament menja l'arròs claret. Què li han de fer? Ai, quina vida. Si ho sent en casa, tu saps quins mals de caps? Es saludaven, eren creuar-se. Ell romania allí absurdament. Era un infant de 6 o 8 anys. Estava assegut als peus d'un cavalló petit. Ningú no el coneixia. Devia ser un gitanet de les coves. Tenia la pell bruna. Sí, és clar. I hom li advertia una propensió a una agilitat endimoniada a créixer. Duien les robes negres que feien al cas, passejant entre els nínxols, entre les tombes, entre els ciprers. El cementeri s'havia vestit de diumenge. Era un infant que semblava mexicà. Era un gitanet de les coves. Havia arreglat la tomba del seu germà, que s'havia mort feia uns mesos, i vigilava no fer-se malbé aquella terra, aquella pols, aquell cavalló, on era el seu germanet. Sona el replà de l'escala,
La mare quan surt a obrir porta la bata posada. Què volem aquesta gent que truquen de matinada? De bon matí arribaven els camions que duien les tongades dels morts entre dues clarors. Les càrregues sinistres de les tristes descàrregues maniobraven foscos, després retrocedien, sovint unes veus de pèls i de metalls. Ombres d'uns gems enormes obrien foscament les portes de la terra, els secs de la terra, la boca de la terra. Ja era tot a punt. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Els camions soltaven les tongades dels morts i damunt les tongades extenses de la calç, les mantes de la calç, les flassades de calç, cataplasmes de calç per a tota la mort. Camions successius venien i s'enfront i tots deixaven caure les tongades dels morts. Els violins sinistres vigilen endonats. Aquest subsol era tot ple de morts anònims. Els camions sortien carretera avall, carregaven les morts, retornaven després. De matinada em trucava, ell un hora assenyala, ara l'estudien es mort, es mort d'un truc a tren d'alba. Què volem aquesta gent que truquen de matinada? Febrils descarregaven les tongades de morts. Per la banda del mar pujava una claror. Es tancava la terra fins al demà. Fugien els camions. Fugien violins entolats. Sortia el fum per fumeral de les barques. Sonaven de sirenes i entraven els obrers. Les dones se n'anaven. Només un mot que t'ho diria tot. Vida. Només. Amb això bastaria. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu, la primavera també, també passà la tardor. Dies de pluja i de vent, i ella tenia una rosa de paper. Va morir qualsevol dia, i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però en el poble visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament, i de mai en mai, si passava una rosa de paper. El poble creia altra volta i ningú no va saber què tenia aquella rosa. Una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies va manar l'Ajuntament que fos cremada la rosa perquè allò ja estava bé. Varen retirar les cases. La rosa no apareix. Va haver interrogatoris, ningú no en sabia res.
pero como una consigna, circula secretamente. En alma, pero todo el pobre. Una rosa. Un estel per on anava. Per no tenir, no tenia ni una amiga ni una llàntia, però duia en el seu front com un estel una llàgrima. Criatura, filla meva, el món te la fe l'amarga, mai no perdona qui du com un ram una esperança. I quan la nit arribava i no sabia on anava, duia en el front una llàgrima i en el cor. Set d'aigua. En el 2007 es va fer un acte entre l'Institut Ramon Llull i la Universitat de Berkeley de Califòrnia, en el qual Patti Smith, Laurie Anderson i Lou Reed recitaven tot un seguit de poemes en llengua catalana. I en el cas concret de Lou Reed va recitar un poema de Vicent Andrés Estellés. Nosaltres, evidentment, volem retre homenatge a Estellés i en aquest cas a Lou Reed, que va faltar ara fa un any i poquet. Now, I'd like to write this poem. Voldria escriure ara un amable poema. En toc, vos serà si jo estic en fain d'on anar. Parlant de certes coses que encara hi ha d'amables. In my opinion. Segons crec. According to the neighbor next door. Ho m'ha dit el veí del costat. I want to be nice. Vull ser amable. Today, I want to say these things. Avui vull dir coses amables. I go through the whole house on my knees looking for nice things. Tota la casa, genollons, buscant coses amables. Praying that today I give them certain things that were really nice. Pregant que avui em siguen donades certes coses. Que siguen ben amables. I got an out of the habit of nice things. He perdut el costum de les coses amables. Everyone knows what the things of this world are. Ja se sap el que són les coses d'aquest món. And los the habits. He perdut el costum de donar obre l'Eden. No sé on les he deixat. Tengo la coffee. És possible el cafè. Tengo la menys. És possible com va. És un romaní. D'un cafè qualsevol. It's possible. És possible. It's possible. És possible. How can you know? Vaig a vostè a saber. But now it's night. Ara però és de nit. And frankly, it's not time to go searching for these things. I francament, no són hores d'anar buscant coses amables. Little things. Coses tendres. Nice things, precisely. Coses amables, exactament. The cafe is closed now. Està tancat ara el cafè. The promenade is dark. Hi ha foscor al passet. You can find certain women who want certain things. Si troben certes dones que volen certes coses. I'm tired. Estic cansat. I'm not in the mood to do anything. No tinc ganes de res, de res. It's better to go to bed. Serà millor que ens hi té. Tomorrow will be another day. Demà serà altre dia. And by then,
Avió des de Sion. I ja se'm passarà aquest desig. És plena mania. Aquesta mania fulgurant. From this is a suddenly come over me. De les coses amables que m'ha vingut de sobte. A suddenly come over me. Que m'ha vingut de sobte. I mean. Vull dir. That's come to me. Que m'ha vingut. Only came from Miami, FLA. And he said, well, across the USA. The blue and red was on the way. Said the nurse in our houses, he was excluded. Did the walk on the one side. I said, sweet honey, did the walk on the one side. And the car has gone. Did-do-do, did-do, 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 ella escurada i els tres fills en el llit i va fer certes coses a la nit, tot el riu. La dona que va tenir un fill i no sap d'ell des de la guerra i res del Sant Antoni. La dona que vingués al servei del cafè. I la dona que agrada les habitacions en aquell hotel que d'hores i la vida més que d'hores. L'article de les dones i diu les excel·lències de cadascuna d'elles. Sospesàvem-nos els pits, colpejàvem-nos les natges i entra després la safa i condena les còpules. La dona que prega per la feina de l'home, per el fill de la feina. I la dona que la té en un primer llum. I la dona que vol tenir un fill. Quedar aquesta nit. Caer des d'un andami i l'home que fa el pa. I aquí porta un metre per saber el tamany es caient del taüt. I com hi ha els tramviaris que treballen la nit de cap d'any i els forats de les piques. I hi ha l'ascensor amb un llum brut groguent que espera. Mentre està en la portera se plou a xanerí i pixa per l'escala. I la filla té por. I
el marit està fent-ho amb la dona del metge. I els tramvies terribles amb l'enrenou dels ferros. I el metge que es dedica a trencar les anous. Mentre està la pontera tapissant per l'escala. I tu canta les portes amb un col de mamella. I el fill de la delata que s'ha mort fa tres dies. Plora i plora. I encén un ciri. Posa el ciri a l'ampolla del fill. I contempla la lona. I llavors la Suïssa crida el passadís. I el cos de la segueix brandat del canelobre. I la xica se gira més aviat que mai. I un fet com una mà li posa tot el cuixer. I ja està que pensa que té un primer fet. I el veïs que s'han mort els dos intoxicats l'altre dia. I la dona i la filla no tenen gran ni de menys de res. I ploren com les rates. I el cos de la Suïssa que dormen brutalment. I el canelobre encès, i el cobertor encès, les cortines enceses, i tot el pis encès. Els nubes cavallers enterrats en els claustres, mentre està la portera pisa pels escalons. I el marit no fa més, i la dona del metge se'n va i agafa el metge i diu, fill de puta. I se'n pica entre canes, i tot es pega fort. I la nena que plora sola a la porteria, i les inscripcions obscenes dels comuns. I el carrer rebotant per tots els escalons. Fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí, la sendera de llum. Sempre la nit il·luminant en tec, un bell futur, una augusta contrada, ja el rant que fa pujar el pa. Seràs el sol qui seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els panys, seràs la llum il·limitada, seràs com fi on l'aurora comença, seràs forment escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja.
pujaré piament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornaré sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornaré sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornaré sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornaré sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornaves sempre. M'estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó posem per cas, com agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa, ja que és revenit, aquella i tendre, que dieu d'aquest lloc, és sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida, aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquell verd a l'allò. Una parella que s'agafa les mans i es mira als ulls. I tot amb el seu nom petit, sempre en minúscula. Com aquest passarell, aquell melic. Com la primera dent d'un infant. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat tallat en tires. Canta llavors distret, raona amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat. Més no massa torrat que el desgracià, sinó amb aquella carn mullar que té, en llevar-li la crosta socarrada. Exposa dins el plat entongades incitants l'enrame d'oli cru amb un pessic de sal. I suca molt de pa, com fem els pobres, en l'oli que té sal, i ha pres un sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó, l'enlaire àvidament, eucarísticament, me'l mira en l'aire. De vegades arribi a l'èxtasi, a l'orgasme, col·loca el fruit i me'l fot. Jo defensava la Ioli. Aquella sabor, la seua trèmula solidesa. Tu, al contrari, defensaves la maionesa, aduint testimonis cultíssims de gourmets. T'he de dir, malgrat tot,
més el sol és una ioli. Sí. El sol és una ioli. Sí, ioli. El sol és una ioli que va dir el manicó. T'havies mort de gust moltíssimes vegades. Després, sempre tornaves a morir-te de gust. I ara, insensata, t'has mort en caure per l'escala. Tinc fama de bufat. I és una fama justa, certament. Almenys, en la mesura de les meues possibilitats, cada dia intenten justificar-la. Posa'm un altre vot. O millor, un pitcher, que és un vot que m'agrada més. No sé per què. Que els déus t'ho paguin, o mecenes, a mi no em queda un clau. He passat la tarda i la nit bevent. El vi m'ensenia el desig, els benignes records, en ficar-me al llit. He intentat executar un coit com els que recordava, però el vi, que ensenia el meu desig, apagava les meues possibilitats. 6 o 8 vegades ha romput en exclamacions. Darrerament m'he adormit mentre tu intentaves despertar-me. No sé com t'ho deus haver resolt. Veniu, o vosaltres, dubtosament donzelles. Veniu a veure el vell poeta. Amablement us ha de rebre. És vell. És massa vell, el vell poeta. Però és una glòria, però més que encara estrictament local. Podeu tocar-lo, fins i tot. No m'ho cega. Aneu, però, amb cura. No us arruixi de semen. No podia faltar el vi damunt la taula. Una solemnitat, un ritme que venia des de la nit. El vi encenia la taula, encenia la casa, encenia la vida. Una vella litúrgia el posava a la taula, una vella litúrgia nocturna, inescoltable, encenia la sang, palpitava en els ulls. Una solemnitat, un ritu que venia des de la nit. De la caverna. El vi begut en casa a l'hora de menjar s'oficiava el vi lentament i greu. Parla del vi dels pobres, del vi que ens feia forts. Un tros d'espai, un tros de polpa i un got de vi solet. Parla del vi dels pobres, begut solemnament, l'aliment de la glòria, el vi sosteniment de la fam o la ràbia, el vi de l'esperança, el vi dels sacrificis, l'esperança rompuda, plantar cara a la vida. Coses, estes pensades sores,
la meua sola patria. Es va patar la cabida, terrible despertar, en peus com una pàtria. No podrà fer un nom, quasi el dit l'he de dir, amb certa negligència. No podrà fer un nom, no és un desig tan sols sexual. No és un desig tan sols conyugal. Se necessita del riu, el llençol i la brossa, és un instint de pàtria, és el desig de la re. Cel i del càntel, cel i del càntel, del pinter, repite l'argila, de ser i ser de tot, i ser de tot, la meu, la meu, la meu pàtria, la meu pàtria, i una pàtria lliure, que ni no s'allà tant, i una pàtria lliure, que ni no s'allà tant, i una pàtria lliure, Escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens, i tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per dormir, et pariren per avetlar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva, viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però silenci, que diràs la paraula justa. La diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, que la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat o no siga la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot
tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és pobre. I tu greument has escollit, després del teu silenci estricte, camines decididament. Com les antigues mares gregues, com les mares etrusques o les mares del Laci, o mesclada amb les mares de l'Antic Testament, o gemegant, corcada al relleu d'un sarcòfag, al teu racó del menjador, veient darrere els vidres l'horta, Borbotó, Poblenou, Beniferats, Carpesa, el lloc incert on va néixer el teu marit, el pare, on va transcórrer bàrbara i feliç la seva infantesa de bresquilles encara verdes, mastegades amb dents de ferro. El pare ha mort ja fa molts anys. Aquella pobra mort. El matalàs amarat d'una mort molt suada, com d'una feina molt penosa, al llarg d'un dia interminable. Està fent tu i jo, sols, al costat del seu llit. El veiem com l'havíem vist, ficant una pala invisible dins les entranyes d'un forn que sols existia en la seva follia, i traient un pa que no veiem i fent-lo saltar cruixidor dins d'alguna panera. Aquesta fou la seva mort. És morir treballant de forner. Et veig les mans infames, aquelles mans alegres i hàbils de llavanera, aquelles mans que t'aixugaves al davantal i prenint uns versos meus en el nostre idioma, aquest idioma que mantens intacte. Ara té por que mare, i invoca el teu ajut. Et necessita encara, et necessita molt. Recordo molt que em duies per Santa Bàrbara a Montcada, a Godella per Sant Antoni, per Sant Miquel a Llíria. Recordo que a la guerra vàrem anar a Benetússer, a Alfafar, per comprar arròs. Recordo els camps, uns geranis, els canals. Impúdicament recorda les teues sopes a mall, aquell arròs amb bledes, aquell arròs al forn, aquell pa amb oli i sal, les tolletes rostides damunt un foc de llenya. Sé que algú s'ha enriurat d'aquestes coses. I des d'ací em caga una puta mare que la parit. Et veig, o et pense, mare, com les antigues mares gregues, o les mares de l'Asi, o les mares de l'Horta. Ací, de sota el rellotge de l'avi, et deixe com un grapat de daxa, aquests grapats de daxa dels quals tu feies roses, esclatadores i gratíssimes. El meu amor, la meua fe en tu i en totes les mares del nostre poble, aquest que albires tu, ple de fulles verdíssimes a través del balcó, tota la glòria múltiple de l'Horta. Oh,
hauria estat molt agradable d'haver estat a Calcuta una vegada. Aquell dia, haver recorregut els seus carrers, haver jugut amb l'esposa d'aquell militar anglès, sempre tan desficiosa. Vespre inútil de diumenge. Així, com som ara. On som ara. Exactament damunt d'aquest mateix llit desfet. L'un al costat de l'altre. Nos, com ara. Després d'haver fet l'amor i d'haver-lo tornat a fer. Recordar Calcuta i dir: tu no has estat mai a Calcuta. Oh, sí. Et recorde, sí. I podríem parlar tots dos de Calcuta. I no com ara, que no podem parlar de Calcuta. Tu no has estat mai a Calcuta. Jo no he estat mai a Calcuta. Com podrem parlar, doncs, de Calcuta? Almenys en tindràs l'enyor de Calcuta, com jo ara, mentre davalla molt perillosament el cap al tard. I som-nos, tu i jo, escampats damunt del llit, tu del costat dret, donant-me l'esquena, el fame rodonor del cul. Jo boca amunt, mirant el cel, mirant Calcuta, fumant molt lentament, mentre Calcuta es desenvolupa com un fum. I no dic Calcuta, però evoca Calcuta. Que havia estat a Calcuta una vegada i fou allà on et vaig trobar. Potser no vares ser tu. Que hagués estat a Calcuta, com jo, que mai no he estat a Calcuta.
Marc de Penalla. Francesc Camí. Moltes gràcies. Vares ésser molt feliç tota la vida amb ella. Ara ves des on trobes una dona per a tota la mort. Em moriré pensant-te, vas prometre a l'esposa. Però impensadament, et moriràs pensant en aquella joveneta d'aquella primavera de fa 6 anys. Va morir a la primera. I tots diguin si hauria mort altres vegades, de tan rebé com va morir. Com si ho tingués assajat cara a l'espill, com els actors i com els oradors que verifiquen o constaten certes actituds. Va morir a la primera i ho feu sense faltar-li cap detall, amb tota dignitat iconogràfica. Interrogada sobre antecedents, l'esposa no pogué aduir-ne massa. Com no fos aquell dia allà llunyà, que en culminar un coit tingué un pantaix i tardant recobrar-se 3/4 d'hora... La carn, bo carn. Aus dies, Marc. Senyor López Picó, es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empenya. Tot és ja fa voltes un amor educat i en marxa a tocar discos, negligentment besant-te, ara un muscle i després el peçó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge, i tenim l'enyorança amarga de la terra d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses. Les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat,
tot això allà. No hi havia València. Dos amants com nosaltres. Cardamans com nosaltres. En som París ben pocs.